Good evening. Bona sera. Bon vespre a totes i a tots. Des de l'Observatori Europeu de Memòries i la Regidoria de Memòria Democràtica, també de l'Ajuntament de Barcelona, doncs cada any organitzem un petit acte o petit gran acte al voltant de la reflexió de la història, la memòria, els processos històrics i memorials sobre doncs, la commemoració del Dia Internacional de Víctimes de l'Holocaust. Aquesta setmana del 27 de gener aproximadament, i hem fet diverses activitats, a passar el rei, sobre el Tinell, i amb aquesta aposta també de l'Ajuntament i també de l'Observatori Europeu de Memòries per, doncs, per convertir el millor possible, o per poder convertir, no?, aquest compromís polític però també professional que tenim tots, doncs aquest espai de memòria, un lloc de memòria tan, tan important i tan autèntic, tan original com és aquesta presó model, el vell cor de l'Eixample i de la ciutat de Barcelona. No? Doncs aquest any hem volgut fer una reflexió, també un petit acte, gràcies per la vostra presència, en setmanes també complicadetes per l'assistència física a aquest tipus d'actes, i sobretot també doncs, agrair als ponents que m'acompanyen, la Sharon Reichel, que ha vingut doncs, especialment des de Ferrara, i el doctor Josep Calvet, doctor i amic i company Josep Calvet també. I la reflexió, i els han convidat amb ells, precisament el volem fer lligant una miqueta també la reflexió sobre la història de l'Holocaust, la història vinculat als espais de memòria. Ja sabeu que a més, nosaltres per deferència professional des de fa molts anys ens dediquem doncs, a intentar recuperar tots aquests espais, a intentar que la transmissió de la història no només sigui amb treballs interessants, sinó també els llocs originals que són patrimoni col·lectiu de totes i tots i de les nostres societats contemporànies. I com ja sabeu que el nostre país doncs, també costa, les nostres ciutats, els nostres estats, els nostres governs autonòmics i també alguns altres països d'Europa costa una mica aquesta aposta, no?, pel patrimoni memorial i per la definició de llocs de memòria, doncs hem volgut fer diguéssim un creuament comparat, no?, d'un lloc que a més hem descobert fa molt poc amb els companys de la Fundació, doncs, que és aquest Museu Nacional del Judaisme i de la Shoah, que és ubicat a Ferrara i que també té la idiosincràsia doncs, que també està ubicat a l'antiga presó doncs, de la ciutat de Ferrara, no? Presó, òbviament, de presos comuns i de polítics, com és aquesta en el cas de Barcelona. Nosaltres tenim molt interès en això i també hem convidat el Josep Calvet doncs perquè també des, recentment, dins els seus treballs i els seus estudis, doncs també li vam encarregar la part, jo diria que inèdita, doncs de la història, que, no, que era una mica menys tinguda i ha estat menys tinguda, jo penso que és molt desconeguda, de la Segona Guerra, de la model a Barcelona durant la Segona Guerra Mundial. O sigui, aquí van passar moltes coses, van passar molts presoners que venien, ens ho explicarà ell, que venien, doncs, òbviament, fugint del nazisme i de l'Europa durant la Segona Guerra Mundial, però no només, òbviament, jueus i presoners jueus, sinó que també doncs, altres tipus d'aliats, de resistents, etc etc. D'alguna manera, doncs, aquest creuament dels llocs de memòria del Dia Internacional de l'Holocaust, una perspectiva internacional, doncs, ens semblava prou interessant doncs, per muntar aquesta conferència i per organitzar enguany doncs, l'acte al voltant d'aquestes temàtiques. Sense més dilacions, bueno, com he dit, començarà la Sharon. Benvinguda. Ella és curadora doncs, al Museu Nacional, com he dit, d'Italià del Judaisme de la Shoah, a Ferrara, i també coordina totes les activitats culturals d'aquest espai de memòria que abans ens explicava doncs, que ja està actiu i que en època no Covid, diguéssim, tenia més de 50.000 visitants, que per una ciutat com Ferrara no és gens més preable. O sigui que aquests llocs que mostren un interès pedagògic, cultural i a vegades també turístic, com ja sabeu vosaltres, doncs, important. Els seus interessos principals doncs, és això, és la transmissió
museològica doncs, de la història, la memòria i el patrimoni doncs, amb aquests espais, la museologia, i també tot el tema de l'art cerimonial jueu i també la història jueva italiana, des del segle XVI fins al segle XVIII. Li agraeixo molt que hagi vingut, també, en uns dies així una miqueta complicat i que participin amb tots nosaltres. Aquesta visió transnacional, diguéssim, també ens enriqueix el projecte aquest de museïtzació o futura museïtzació, tot i que s'ha lentit molt no, d'aquests espais de la Model. I el Josep Calvet, doncs, bueno, molt conegut entre nosaltres, doctor per la Universitat de Lleida, però és el gran especialista que tenim a casa nostra, sobretot a Catalunya i a Espanya i Europa, doncs de tot aquest fet de que durant el franquisme i durant la Segona Guerra Mundial, quan aquí tenim la dictadura franquista, doncs tota aquesta gent de refugiats, presoners, la gent que s'escapava d'Europa volia passar per a través dels Pirineus, no? I a través de Catalunya i d'Espanya, doncs per poder salvar les seves vides i evacuar-se, diguéssim, d'una Europa que vivia una brutal guerra a tots nivells i a totes les escales, no? I per cert, que està en promoció voltant per tot arreu del seu últim llibre, molt interessant també, de sort a Tel Aviv, us el recomano, veig que ja passes a la segona edició, doncs et felicitem. I a més que és també aquest creuament internacional i aquestes històries comparades, no? De dues bessones, no? Que es va separar el nazisme, però que a més també, com us explicarà ell, molt arraigades al territori, molt arraigades a aquests espais de memòria. Penseu que no és gratuït que es digui de sort a Tel Aviv, perquè sort és una de les primeres presons minúscula comparat amb aquesta. Si agafeu 9 o 12 metres quadrats, doncs hi ha una petita presó museu que també recomano que aneu a visitar. Doncs que era el primer pas d'aquestes detencions de frontera, d'aquest petit internament d'aquests refugiats jueus i aliats durant la Segona Guerra Mundial, doncs aquesta petita presó de sort. I l'itinerari de sort fins a Barcelona ens l'explicarà ell, entre altres coses. Doncs pensàvem que era ideal aquestes històries creuades i també la Sharon, òbviament perquè estem molt interessats, també amb el vostre projecte, diguéssim, museogràfic i museològic, de com heu pogut convertir doncs, aquesta antiga presó de Ferrara en un memorial, en un museu de la Shoah i de la història del judaïsme. Gràcies per haver vingut i tens la paraula. I em trauré la mascareta. És una de les coses que cal fer avui en dia, a la realitat que enfrontem avui en dia. I em trauré la mascareta. És una de les coses que cal fer avui en dia, a la realitat que enfrontem avui en dia. En primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat. I també moltíssimes gràcies a EUROM, ha estat un plaer per a nosaltres. De fet, ha estat molt interessant poder veure un altre cas d'una presó, una presó que s'ha hagut de transformar o que ha cobrat nova vida. El cas de Ferrara, veureu que és un cas interessant, però també un cas una miqueta diferent del que trobem aquí. Per què? Perquè no només tenim la part de la Shoah i no només la part de la memòria, del memorial, sinó que principalment es tracta d'un reflexe dels 2.000 anys de història dels jueus italians. El títol és fàcil, de la presó al museu. El nom del museu és molt llarg i es diu MEIS, el Museu Nacional de l'Ebraisme Italià i de la Shoah, o Museu Nacional del Judaïsme Italià i la Shoah, pels amics del MEIS. Això és com s'anomena. Aquest és el museu, és a dir, que si veniu, i esperem que pugueu venir aviat a Ferrara, això és el que veureu. Veureu que està al mig, perquè ara mateix el museu en la seva totalitat no està acabat, és a dir, que estem parlant d'un projecte en curs i encara és més interessant perquè no tenim una idea fixa, és a dir, no sabem què és el que ens portarà al futur, només sabem quina és l'arquitectura i estem reflexionant encara sobre com podem construir el que és l'interior del museu. Si mireu aquesta diapositiva veureu que hi ha un edifici grandíssim on està escrit MEIS, i aquest és l'edifici que era l'antiga presó. És a dir, que avui en dia encara existeixen edificis que formava part del complex de la presó, on només ens trobem amb dos. Abans n'hi havia més, n'hi havia tres,
I aquests dos edificis existents constitueixen la meitat del museu. Per què? Perquè tindrem, encara no sabem quan, però al final comptarem amb quatre edificis, dos preexistents i dos que són totalment nous. També he portat dues imatges de Ferrara, per què no? Aquí és on estem. I aquestes dues imatges són de la història jueva de Ferrara, perquè el carrer que veiem aquí és Via Mazzini i Via Mazzini va ser l'artèria del gueto de Ferrara. Fins i tot abans de la presència de la creació del gueto, la presència jueva ja era, és a dir, que ja vivien en aquesta zona. I aquesta porta és la porta de la façana de la sinagoga de Ferrara. A dins d'aquest edifici hi ha més d'una sinagoga, de fet. Tenim la sinagoga italiana, l'alemanya i la fanesa. És un temple molt petit que va ser fabricat pels jueus que venien de Fano, que és una ciutat que està a Itàlia. Hi havia una altra sinagoga, la sinagoga espanyola també, evidentment. Ja que estem aquí, caldrà esmentar-la. I va ser perquè molts dels jueus que van ser expulsats d'Espanya van venir a Ferrara, perquè el duc de la ciutat, el duc d'Este, va acollir els jueus a la ciutat i volia que els jueus espanyols s'assentessin perquè van veure una possibilitat molt interessant, és a dir, una possibilitat de creixement econòmic. Els jueus espanyols i portuguesos eren mercaders, i això és el que volia el ducat d'Este, és a dir, que va haver-hi una comunitat jueva molt interessant. Dona Gracia Ellis va ser un dels jueus que va viure a Ferrara, amb molts jueus portuguesos que van contribuir en gran part a la cultura de la ciutat. No només de la part jueva de la ciutat, sinó també al milieu, a la cultura de la ciutat de Ferrara. I aquí anem cap al nostre museu. Veiem que això és una perspectiva de com serà el museu, no és el que tenim ara mateix. Veieu una gran quantitat de zones verdes. Abans estàvem mirant perspectives de com serà el nostre model de presó. Als arquitectes els encanta aquesta idea del verd a la ciutat, un sentiment de renovació, és a dir, que és quelcom que se suposa que tindrem al nostre museu. I no només això, sinó que sobretot veurem que hi ha una línia de color verd i aquesta línia constitueixen les muralles de Ferrara, perquè Ferrara és una ciutat que està envoltada de muralles. I això és molt important. És molt important per la història de la presó, perquè aquesta part on estava ubicada la presó, que és on està ara mateix el museu, era una part de la ciutat que no, on no hi havia cap edifici. És a dir, que estava destinada a finalitats agrícoles. És a dir, que quan va arribar el moment de trobar una nova ubicació per la presó de la ciutat, és aquí on van decidir construir la nova presó. I aquest és un fet força interessant. Per què? Perquè la presó va canviar la ciutat, els voltants de la ciutat. Va ser interessant també per mi, quan estava estudiant la història de la presó, fer una relectura de tot això, perquè és bastant interessant. Avui en dia parlem de renovació i és interessant i és quelcom que tothom pot i vol introduir a la ciutat. Estem parlant del nou aspecte que tindran les ciutats en el futur. Però això ja va succeir llavors. I avui en dia diem que un museu, que una presó pot ser un museu i això pot canviar el rostre i l'ànim de part de la ciutat. Però llavors la presó va canviar l'ànim i el rostre d'una part de Ferrara. I no en sentit negatiu, perquè la gent volia viure a prop de la presó, en aquesta part de la ciutat. És interessant, per tant, per a nosaltres ser conscients d'aquest moviment llavors. Aquest és l'aspecte que tenia la presó. És diferent a la model, però veurem amb una altra fotografia que l'interior s'assembla força.
és sorprenent perquè veiem la mateixa estructura. Aquesta és la part externa, la façana, i l'estructura era una estructura de pal telegràfic, és a dir, que és diferent a l'estructura panòptica. Avui en dia el que hi queda encara és el que veiem aquí, és la secció masculina de la presó, part de la presó també, que segons la seva narració és la part de la presó on hi anaven els jueus i els presoners polítics, els presos polítics, perdó. I aquesta presó té una llarga vida, no va començar amb una finalitat política, era una presó i, de fet, era molt vanguardista. Per què? Perquè quan Itàlia va canviar i quan, de fet, va començar a existir Itàlia després de la unificació, l'Estat va decidir canviar radicalment el sistema de presons. Això Ferrara va voler dir que les presons que estaven a l'interior del cor de la ciutat van ser desmuntades i van trobar una nova ubicació, un espai més acollidor, més humà. I el 1908 van començar a construir la presó. Es va inaugurar el 1912. I a la premsa de la ciutat és interessant perquè parlen d'aquesta nova presó i com les cel·les són més grans, més amples, més espaioses i millors pels presos. Evidentment, la realitat, quan van començar a fer-la servir, va ser una miqueta diferent. Una cel·la que se suposava que havia de ser una cel·la per un únic presoner es va fer servir per més d'un. I la història d'aquesta presó és una història molt llarga, perquè s'atura el 1992, és a dir, que estem parlant de pràcticament 100 anys d'ús i d'història. I a partir de 1940 fins a 1948-1946 va haver-hi presos polítics. Per què estic parlant del 45-46? Perquè després de la Segona Guerra Mundial no només ens trobem amb presos polítics abans de la guerra, sinó que els tenim després. És a dir, que els fascistes, de fet, i evidentment això forma part de la història italiana, després de la guerra alguns dels fascistes van ser portats a les presons locals. Després, amb aquestes fotografies us ensenyaré l'interior de la presó. És sorprenent perquè veiem que aquesta presó, acabo d'enviar una fotografia a un dels meus col·legues, a l'arquitecte que va fer la seva tesi doctoral sobre aquesta presó i ara, de fet, està treballant amb nosaltres al museu. És a dir, que gran part de les coses que estic explicant i relatant sobre aquesta presó són gràcies a les seves aportacions i al seu treball, Giulia Calderani. I també li va sorprendre moltíssim aquestes semblances. Això no és el que veiem avui en dia. Us estic ensenyant el que era i després el que és. No sé si és correcte fer-ho d'aquesta manera, ja m'ho direu vosaltres, però aquest és l'aspecte que tenia la presó llavors. Això és quelcom que ensenyaven també al públic, perquè la idea era que calia portar la població de Ferrara fins a que formés part del nostre treball. La transformació contínua de l'edifici es presentava al públic perquè el museu i el fet de tenir un Museu Nacional del Judaïsme a Ferrara podria semblar una miqueta estrany. És a dir, que volíem que els habitants de la ciutat formessin part d'aquest projecte també. No sé si reconeixeu aquesta persona. Molts italians saben qui era. Ferrara, tothom el coneix, el Giorgio Bassani, i l'altre és la Matilde Bassani. No estan emparentats, tot i que tenen el mateix nom. Giorgio Bassani és l'escriptor que va escriure El Giardino de Fence Contini i, de fet, va ser un pres
polític a la presó de Ferrara, no per la seva condició jueva, sinó perquè lluitava en contra del règim feixista. Ferrara era una ciutat molt feixista i el que resulta interessant és que en aquella època fins i tot l'alcalde de la ciutat, l'alcalde feixista de la ciutat, era jueu. És a dir, que tenim una història molt peculiar d'una persona jueva que, de fet, formava part del règim feixista. D'altra banda, tenim alguns jueus, com Matilde Bassani i Giorgio Bassani, que tenien una actitud prou activa contra el feixisme. No he inclòs la fotografia, però Alta Costa era un professor a Ferrara i avui en dia hi ha una escola de primària que porta el seu nom. I va ser ella la que va liderar aquest grup d'antifeixistes a Ferrara i també va ser presonera a la presó de Via Panxepana. És així com li diem. No parlem del nostre museu. Alguns dels jueus, no molts d'aquests jueus, estem parlant d'això abans, però això és molt important. Alguns dels jueus van ser deportats de Ferrara i van passar per la presó, però va ser un percentatge petit. La majoria van ser retinguts a Via Mazzini, en aquest complex que us he ensenyat abans, i també a la caserna. No sé com és el nom en anglès, ho sento. A Via Bell'Acqua. I ara canviaré de ritme per explicar una altra cosa. Aquí arribem ja a la idea del museu. El museu no és tan jove, perquè ja estem a l'any 2022, han passat 20 anys. El 2003 es va aprovar la primera llei italiana sobre el Museu de la Shoah, però avui el museu es diu d'una manera molt diferent. No és només el Museu de la Shoah, sinó que és el Museu Nacional del Judaïsme Italià. Com hem arribat fins aquí? Al principi, la idea era crear un memorial, però era un memorial majoritàriament com una estàtua. És a dir, que espero que disculpin la paraula, és una manera passiva, no?, d'interactuar amb la memòria, i la Shoah no era una part activa. Per tant, aquesta primera idea es va desenvolupar i va esdevenir la idea del Museu de la Shoah, que Itàlia no tenia llavors. I després aquesta idea va resultar força agradable, força interessant, força important. I què va passar durant l'any 2003 i 2006? Doncs Roma va dir que volia tenir també el seu Museu de la Shoah. Esclar, Roma és una part significativa de la història terrible de la Shoah a Itàlia. Per tant, què va passar a la italiana, o d'una manera molt salomònica, ja que estem parlant de jueus? Doncs vam tenir dos museus de la Shoah, un a Ferrara, que té una part activa de judaïsme a Itàlia, 2.000 anys d'història, i el Museu de la Shoah a Roma, dedicat a, només a la memòria de la Shoah. Això es va fer gràcies a l'aprovació d'una altra llei el 27 de desembre del 2006. I això és molt important perquè legalment el Ministeri ens ha reconegut, és a dir, que el Ministeri de Cultura, un cop més, és el nostre principal patrocinador. 2007, què va passar? Perquè la idea, abans que nosaltres poguéssim escollir la ubicació, ells van escollir la ubicació, jo ni tan sols hi era, estava començant el meu doctorat en museologia, la idea era on podíem ubicar aquest museu. I ho van debatre molt. Hi havia un espai a Ferrara que estava totalment oblidat, i la presó va deixar de funcionar el 1992 i des de llavors no hi havia res. L'edifici encara hi era, els edificis encara hi eren,
però ningú hi era allà. De fet, és una part molt trista de la història perquè hi havia persones que hi vivien, ocupes, i les pobres famílies que estaven vivint en una situació terrible a la presó, però van decidir renovar l'edifici. Estan parlant en replantejar-nos com transformar una part de la ciutat, i així és com van pensar que replantejarien aquesta zona de Ferrara. I la presó havia de canviar d'un lloc que estava tancat, és a dir, un lloc on no eren benvingudes les idees, però que es podia debatre amb el món exterior, no era obert. Quan poses amb algú a la presó pots parlar sovint de la idea de la presó com un lloc on pots canviar alguns per millor, però siguem realistes, no és així. Els allunyes de la societat. És a dir, que la idea era que amb el museu tindríem aquest lloc on se't treien, t'allunyaves de la societat per convertir-ho en un museu que fos precisament el contrari, perquè un museu no és un memorial i un museu no és una presó. Un museu és un espai, però també és un lloc on se suposa que s'ha d'establir un diàleg amb la gent, amb el món de fora, perquè si no, no estem complint la nostra funció. Aquest és el motiu pel qual van decidir que la presó acollís el museu. Això és el que teníem llavors. Podem veure que, evidentment, doncs, tot estava deixat en total decadència. Aquí veiem una porta i veiem també algunes de les estructures que resulta fins i tot impossible de reconèixer. Això és el que està escrit a les parets. Vam intentar fer tantes fotografies com fos possible del que quedava. No va ser fàcil perquè durant un temps la presó es va convertir en un estudi de gravació de televisió i va haver-hi, no sé si aquí passa també, però a Itàlia tothom coneix Gomorra. Sí, la sèrie de televisió de Gomorra es va filmar a l'interior del nostre museu o de la presó, perquè era l'única presó que encara era presó i que no tenia una altra finalitat. I, de fet, per a nosaltres va ser un petit problema. Un petit problema perquè ens va deixar part d'un estudi de televisió i no sabíem si això ja existia a l'època de la presó o ho havíem fabricat expressament per la sèrie. Avancem una miqueta més i ens situem al 2011, que és un concurs internacional pel disseny arquitectònic. Estudio Arco and Escape van guanyar i van guanyar amb un projecte que havia d'incorporar part de l'edifici preexistent. Podem veure aquí a la fotografia els edificis anomenats C, que són els que formaven part de la presó abans, i B i D, que són els edificis totalment nous. Aquests són els edificis que estem esperant també. És a dir, que avui en dia només tenim A i C. I aquí veiem algunes imatges de les obres de l'interior de la presó, és a dir, que veiem que ja està canviant de rostre. I aquí tenim una altra fotografia. Això és des de fora. Veiem les runes. I aquí a les runes és on hi havia un altre edifici. Aquest edifici va ser enderrocat perquè llavors l'interior va canviar tantíssim que no tenia cap interès històric. És a dir, que van decidir descartar-ho. I també la presó va deixar de funcionar perquè estava en un estat terrible. És a dir, que aquest edifici ja no existeix. I aquest és el resultat, els canvis que es van produir a l'interior de l'edifici. Veiem que està pintat de color blanc per donar una sensació d'amplitud. I això no és del primer projecte del museu, sinó que ens adonem que nosaltres, els que treballem al museu, els edificis, doncs, no venen tan ràpidament. Teníem aquest espai tan gran
entre els dos edificis. Què calia fer llavors? Doncs vam decidir fer quelcom per jugar amb l'espai i crear un jardí. És a dir, que aquí tenim les diferents fases de construcció del jardí i aquest és l'aspecte que té avui en dia. Molt bé, doncs em queden pocs minuts perquè no vull robar-li temps al meu company i, a més, vull deixar temps una miqueta de debat. Si tenen vostès preguntes sobre el museu, les podran fer després. M'agradaria explicar una miqueta què és el que fem. Aquí tenim una instal·lació, aquest és el jardí de les preguntes, aquest és el nom que rep, perquè la idea és que no sabem tot sobre el judaïsme, per tant, podem estar equivocats, però si ens equivoquem, podem aprendre alguna cosa nova. És a dir, que la idea és que tenim un espai per equivocar-nos. Això no ho tenim sovint a la societat. I, de fet, al museu, això és el que tenim. Espai per equivocar-nos, per fracassar. Aquesta és la part que correspon a la primera exposició. La idea és un museu en construcció. És a dir, l'edifici B encara no el tenim i aquest edifici se suposa que acollirà l'exposició permanent. Què hem de fer? No obrir al públic? No, no, nosaltres vam decidir que obriríem al públic aquest edifici que ja existeix a través de les exposicions temporals que ens podrien permetre crear aquesta exposició permanent. Això és el que veiem avui en dia, que forma part de la primera exposició. Aquesta zona del museu, de fet, està al segon pis on tenim... Cal pensar ara... se suposa que havia d'acollir a unes 15 persones, però al final hi havia 40, 50 persones només en una sala, amb un lavabo al mig, terrible. Avui veiem que no es pot reconèixer si pensem en com era abans. Aquest és Tito perquè en els 2.000 anys també parlem de la destrucció de Jerusalem. I aquí tenim Tito, però des d'una altra perspectiva. Aquest és l'arc de Tito i una rèplica arquitectònica del Coliseu. El que nosaltres volem fer, de fet, és presentar la història d'Itàlia i els seus jueus. Evidentment, aquesta és la història d'Itàlia i tothom coneix el Coliseu, però no tothom coneix la història jueva del Coliseu. Aquesta és una catatumba i aquí tenim la part del Renaixement. La segona exposició estava totalment centrada en el Renaixement i va ser molt interessant perquè vam parlar també de l'exili des d'Espanya, dels jueus, quan el judaïsme italià canvia totalment perquè la gent d'Espanya i de Portugal arriben a Itàlia, és a dir, que hi ha un nombre interessant de jueus que venen d'Itàlia i les coses comencen a canviar. Ho veiem a l'art i ho veiem reflectit també a la cultura i és molt interessant. Una part petita de l'exposició actual, quatre comissaris, jo sóc una comissària, però el més interessant, Andrea Comtessa, la directora, i Caronata Ferrera de Giuberti, poden llegir els noms a la diapositiva, disculpen. Aquesta és una exposició que parla i reflecteix sobre la identitat. Comencem al 1500 fins al 1900, és a dir, que és un recorregut cronològic llarg i parlem d'identitat, i això és interessant parlar de presons des d'aquesta perspectiva, perquè la idea de la identitat és què és una identitat quan t'obliguen a ser quelcom. Els jueus del gueto sabien on estaven per tot el que no podien ser. Estaven segregats, separats de la societat. Eren diferents. I qui sóc jo quan sóc lliure de ser jo mateix? Després de l'emancipació ho van aconseguir. La idea és reflectir sobre aquestes dues maneres d'expressar una mateixa identitat. Bé,
m'agradaria mostrar-vos aquesta fotografia perquè potser podeu apreciar la primera planta i aquesta és la imatge, un quadre magnífic. Va ser una de les vendes. De fet, el que vam fer va ser unir totes les cel·les. Hi ha un passadís al mig que es fa servir com a passadís, però ho hem dividit amb elements arquitectònics perquè realment necessitem aquest espai per poder organitzar les exposicions. Però si pensem un moment en les imatges que heu vist abans de la presó, doncs no es poden relacionar tan fàcilment amb aquesta idea de presó. Aquí tenim un text molt interessant, però no m'aturaré aquí. Aquí tenim una part de 1900 i m'aturaré a 1938. Humanitat denegada. Parla de la Shoah, però no només. Parla de les lleis racials, que a Itàlia, evidentment, són molt importants i formen part de la història d'Itàlia. No ens les podem saltar. I comencen a parlar d'aquesta idea, un cop més, de què significa no ser ciutadà com els altres, què representa perdre-ho tot, què representa ocupar un espai determinat a la societat. Aquesta part, evidentment, també parla de la deportació. Aquesta és una obra d'un artista israelí, Dani Caravan. Evidentment, no cal que us expliqui el que representa, però un cop més la idea és que no tenim molt d'espai, però tot i així volem parlar de temes difícils. I no ho volem fer d'una manera apressurada, és a dir, que és important mantenir una perspectiva històrica i és molt important també mostrar les coses tal com són. I penso que avui en dia no sempre és així. Per tant, les properes imatges les passaré ja ràpidament per anar acabant i veureu que el que fem és dotar d'una nova vida aquesta presó. Cal fer servir els espais que tenim. Què fem? Tenim també projeccions cinematogràfiques. És una manera de recordar i tornar aquest espai a la ciutat. Aquest és un espai on ningú entrava i nosaltres el que volem és fer quelcom diferent. Hem treballat amb diferents categories i això és per aquells, per invidents. També treballem amb persones amb discapacitat auditiva. Tenim una llibreria, com tot museu, una biblioteca també, una sala d'estudi, de docència, però també treballem molt, com tothom, en remota, amb una oferta online. Tenim moltes activitats online. De fet, una de les activitats més importants que nosaltres organitzarem aquest any sobre dia de record de l'Holocaust serà dilluns i tenim una activitat amb 400 escoles que s'han inscrit de tota Itàlia i ni tan sols abans del coronavirus haguéssim pogut acollir 400 aules i cada aula té 20 persones, o sigui que estem parlant d'una oportunitat molt interessant i crec que això també ens dona l'oportunitat i és una oportunitat que cal aprofitar perquè el museu està a Ferrara. Ferrara no és una ciutat molt gran, està a prop de Bolònia, al nord d'Itàlia. Què passa amb les escoles que estan a Sicília? Què passa amb les escoles que estan a Calàbria, al sud d'Itàlia? Aquestes activitats online ens permeten tendre ponts. I m'agradaria mostrar-vos també, per acabar, aquesta és la projecció, no? Veiem persones, cotxes, no sé si serà així, però aquest és el projecte. L'edifici
D, que és el que canviarà totalment l'entrada del museu, serà per l'altra banda, i els edificis... Ara mateix estan construint l'edifici D. Els edificis estan a càrrec del Ministeri, és a dir, que hi ha una fundació per l'activitat diària del museu, però el Ministeri és el que s'encarrega dels projectes arquitectònics, és a dir, que podem dir, no som nosaltres, són ells. No, no ho diríem, perquè volem mantenir una relació molt fluida amb el Ministeri. És a dir, que aquesta seria l'altra cara de l'edifici, com podem veure aquí, arbres, aigua, qui sap, ja veurem què passa. I bé, això és el que tenim avui en dia, i un cop més, moltíssimes gràcies. Si després tenen vostès alguna pregunta, estaré encantada de respondre. Aquesta és una de les activitats que nosaltres hem organitzat. Treballem molt amb les escoles i és molt important per nosaltres tenir escoles, convidar-les i organitzem diferents activitats per edats. No tothom pot treballar amb la Shoah. Això també és molt important per a nosaltres. Els nens petits potser no són prou grans per treballar la Shoah, però sí que hi ha altres maneres de parlar amb ells i de fer que participin en aquesta part de la història de Ferrara. Dit això, ja he acabat. Moltes gràcies. I will close this one. Well, thank you very much, Sharon. Moltes gràcies, Sharon. Un projecte continuat molt interessant. No podem criticar les autoritats perquè hem de posar diners en aquest tipus de projectes. Esperem que un dia tindrem aquest tipus d'activitats dins d'aquesta presó. Bueno, li he presentat abans l'historiador Josep Calvet. La presentació ell ens parlarà més sobre la història, no pas tant del lloc, però també que té una relació directa doncs, amb aquest espai, com he dit al començament. Es veu? Sí. Ara sí. No. Bé, bon vespre a totes i a tots. Gràcies per estar aquí. Gràcies a l'EUROM, en Jordi i a tot l'equip per convidar-me en aquesta interessant sessió aquí a la Presó Model. Com molt bé deia el Jordi, jo faré una intervenció més històrica, més sobre dades i sobre la història pròpiament dita, història pura i dura, després d'aquesta interessant ponència sobre museologia, bàsicament. Bé, com deia el Jordi abans, parlem de la Presó Model, doncs, un centre penitenciari d'homes que va tenir 113 anys de vida des del 1904 al 2017 i que va acollir a tot tipus de presoners, comuns, polítics i de tot tipus de nacionalitats, espanyols, estrangers, etc. Quan es fa un balanç històric de la Presó Model i dels presoners que hi van passar des del punt de vista, des de l'òptica, diguem, dels esdeveniments polítics i les lluites socials, doncs sovint comencem amb la Setmana Tràgica, el sindicalisme dels anys 20, la Guerra Civil, abans la dictadura de Primo de Rivera, la Guerra Civil, la postguerra, el franquisme, la lluita per la democràcia. I en aquest repàs històric, doncs, sovint, doncs, passem per alt els anys de la Segona Guerra Mundial, com deia abans el Jordi Guixé, entre 1939 i 1945. Evidentment, durant aquests anys, doncs, la Model està repleta de presoners polítics, vinculat doncs, a aquest paper de la Model com a repressió dels republicans i els opositors al franquisme, però a més dels republicans, a més dels opositors al franquisme, a la Model s'hi empresonà a centenars de presoners o de persones que havien arribat a Espanya, a Catalunya, fugint de la Segona Guerra Mundial i fugint del nazisme. Aquest és el que voldré explicar avui, una mica faré una primera part de contextualització històrica i després passaré a explicar alguns exemples de persones o de grups que van passar per la Model
en aquests sis anys que va durar, pràcticament sis anys, la Segona Guerra Mundial, a partir d'alguns testimonis de persones que hi van estar i que han reflectit amb les seves memòries o amb les seves entrevistes aquest període, aquests dies, aquests mesos, en alguns casos, que van passar per aquesta presó. És conegut i comença a ser conegut doncs, que entre 1939 i 1945 unes 80.000 persones, d'aquestes 80.000 unes 55.000 van ser detingudes, així ho reconeixen els serveis d'informació de l'exèrcit espanyol, van ser detingudes per la Guàrdia Civil, per la policia, per l'exèrcit, al xafat terra espanyola. La major part d'aquestes 80.000, d'aquests 55.000 detinguts, ho van fer doncs, de manera clandestina, passant pels ports de muntanya, els colls de muntanya, difícils en alguns llocs com el Pirineu de Lleida i una mica més fàcils i una travessia més factible és el Pirineu de Girona, especialment el de l'Alt Empordà. Ho feien clandestinament perquè no portaven documentació, no duien documentació, no tenien visats d'entrada i tampoc tenien passaports. Qui eren aquestes persones? Passarem molt ràpidament a aquesta petita part introductòria, però jo crec que és interessant de fer-la per després poder explicar les categories de persones que van arribar a ser empresonats al model. Doncs bàsicament aquests sis grans grups que he apuntat aquí en aquesta projecció, en primer lloc el grup més nombrós és el dels joves francesos doncs, que van decidir doncs, fugir a la França ocupada pels nazis bàsicament a partir del juny de 1940, a partir d'aquest recordat discurs que va fer el general de Gaulle a través de la BBC de Londres on cridava els nois francesos en edat militar a anar a l'Àfrica al Nord per incorporar-se a l'exèrcit que estava organitzant des d'allí per lluitar contra l'invasor nazi. I a partir de la primavera de 1943 hi ha una altra onada important de joves francesos que fugeixen i ho fan per escapar del servei de treball obligatori que portava tots els nois francesos en edat militar a haver d'anar a treballar a Anglaterra, a Alemanya. Aquests són els dos moments importants doncs, de fugida d'aquests francesos que representen gairebé el 60-65% del total de persones que arribaven a l'estat espanyol. En segon lloc, a nivell numèric, trobem els jueus. Jueus que, com és conegut, doncs, fugien de la persecució que el nazisme havia començat contra ells a Alemanya l'any 33, després a Àustria, i que a poc es va anar doncs, incrementant amb l'ocupació de mitja Europa per part de l'exèrcit nazi. Polònia, Holanda, Bèlgica i després França. El seu objectiu final no era un altre que, doncs, que marxar fora d'Europa per fugir de la persecució. En una gran paradoxa, doncs, que fugitius del nazisme doncs, vinguessin a buscar refugi a l'Espanya franquista i tan propera i tan amiga doncs, de l'Alemanya nazi, com després explicaré. Un altre grup important eren els militars dels països ocupats pels nazis, els polonesos, els holandesos, belgues, francesos, havien estat desmobilitzats en molts casos i en altres casos havien estat detinguts pels propis nazis que s'escapaven amb la intenció doncs, d'arribar al nord d'Àfrica alguns i els altres a Anglaterra per continuar combatint. Els pilots d'aviació entrarien també en aquest gran grup, sobretot canadencs, nord-americans i britànics. Van tenir molta importància numèricament a partir de l'any 43 i l'any 44. En alguns moments, també, al principi de la Segona Guerra Mundial, l'any 39, l'any 40, fins a mitjans del 41, també passen alguns polítics dels països ocupats, de Bèlgica, Holanda, polonesos, amb intenció de anar a Gran Bretanya, en el cas dels polonesos, en el cas dels belgues, al Congo belga, per reconstruir els governs i crear aquests governs a l'exili. I finalment, l'últim grup, potser el menys estudiat, que és a partir de la tardor de l'any 44 i també durant el 45 i anys posteriors, fins i tot fins a principis de l'any 50, quan molts, en primer lloc, doncs, guardes fronteres nazis, gent que estava, alemanys que estaven vigilant la frontera amb l'estat espanyol, però posteriorment doncs, alemanys nazis que fugien de l'Europa en aquell moment ja en mans dels aliats buscant refugi a l'Espanya franquista. Aquest seria el darrer grup doncs, de refugiats evadits que va arribar a territori espanyol. Aquesta seria doncs, el mapa doncs, humà d'aquests refugiats que fugien
de la Segona Guerra Mundial. He posat aquí unes fotografies a la part esquerra, que teniu els dos polítics belgues, Spack i Pierlot, doncs, que van protagonitzar també una de les onades d'evasions a l'any 40, on el govern espanyol no els va deixar passar a la frontera de la Junquera, ho van fer clandestinament i van poder doncs, anar a Portugal i des d'allí tornar a Anglaterra. A la dreta, un pilot d'aviació aliat, en aquest cas el general Jigger, nord-americà, que va passar l'any 44 a través del Pirineu de Lleida. I doncs, podríem doncs, posar innumerables fotografies de jueus, de famílies, de persones individuals, de dones, de nens, d'homes que en un moment determinat, en aquests gairebé 6 anys, doncs, van utilitzar els passos de muntanya entre França, Andorra i l'estat espanyol per fugir de la persecució nazi. Aquest és un mapa, potser es veu molt de lluny, doncs, on s'expliquen les principals rutes de fugida des de França fins a Catalunya, amb aquests dos punts de concentració de l'estat francès, Toulouse a un costat i Perpinyà amb l'altre, Toulouse bàsicament el Pirineu de Lleida, Andorra, i des de Perpinyà doncs, totes les rutes que feien cap a Girona, i Barcelona com a lloc de concentració, com ara explicaré, tant pels que van arribar de manera doncs, clandestina i van poder arribar a Barcelona de manera clandestina com els que eren detinguts. Per un o altre motiu, Barcelona va ser el lloc de concentració. Com deia, la immensa majoria d'aquests milers de refugiats van ser detinguts, només xafar territori espanyol, i per les innumerables dotacions de la Guàrdia Civil que vigilaven tots els camins procedents de França i d'Andorra. Els Pirineus s'havien convertit diguem, en la preocupació màxima pel govern franquista. Tots els perills podien venir pels Pirineus, no es pensava en el sud, es pensava en el nord. Els efectes lògics de la Segona Guerra Mundial, qualsevol intent d'invasió de territori espanyol per algun dels exèrcits que prenia part a la guerra, i també doncs, perquè al sud de França s'havien refugiat centenars, milers de refugiats republicans que eren especialment combatius contra el franquisme i per tant hi havia un temor evident a tot el que podien fer aquestes persones. En conseqüència, la frontera va estar molt vigilada, tant per la Guàrdia Civil com la policia, però també pels serveis d'informació, d'espionatge, que vetllaven per tot el que passava a la frontera i tothom el que es movia a la frontera en una o altra direcció estava més o menys controlat. L'objectiu no era un altre que impermeabilitzar la frontera. Malgrat això, alguns d'aquests refugiats van aconseguir arribar a Barcelona sense cap incidència. Per què a Barcelona? Doncs perquè aquí a Barcelona hi havia els consulats aliats, el consulat britànic, nord-americà, belga, holandès, etc., que podien ajudar-los a aconseguir el seu doncs, objectiu d'anar al nord d'Àfrica, d'anar a Anglaterra, o en el cas dels jueus, doncs, de marxar cap a Amèrica, que era la seva pretensió inicial. El consulat nord-americà, fins i tot, doncs, pels joves francesos, doncs, les institucions com el Liceu Francès o l'Institut Francès de Barcelona, que es van involucrar amb dissidència amb el govern de Vichy en ajudar en aquestes persones. Però a part d'aquests llocs d'acollida, Barcelona tenia un altre element, que era la presó Model. La presó Model doncs, va ser el lloc d'arribada i concentració pels que eren detinguts als camins del Pirineu o aquest recorregut que feien des del Pirineu cap a la ciutat condal. Quin és el tractament que van donar les autoritats espanyoles a aquests refugiats detinguts? Bàsicament eren considerats refugiats o detinguts governatius, per tant eren posats a disposició del governador civil de cada província, que era el que doncs, decidia el seu empresonament. En primer lloc a les presons de partit judicial, a Viella, a la Seu d'Urgell, Puigcerdà, Ripoll, Figueres, i després el trasllat a la presó provincial que hi havia a la capital de cada província, a Lleida o a Girona. Aquesta era la sistemàtica habitual, sobretot a partir de l'any 43, a partir del 39 fins a l'any 43, tot i que a cada província doncs, hi havia les seves particularitats i no s'actuava igual o no actuava igual el governador civil de Lleida que el governador civil de Girona, ni actuava igual
el cap de la Guàrdia Civil de Viella que el cap de la Guàrdia Civil d'Espolla o la Junquera. Hi havia certa divergència en quant a les ordres a donar. Malgrat tot, la normativa unificada doncs, arriba per part del govern espanyol, una, diguem, una comissió que fan els ministeris de governació, exèrcit i exteriors a l'abril del 43, però malgrat tot continuen a haver-hi, si mirem la documentació, diferències de tractament en quant a cada província. El que feia la legislació també és determinar que els nois entre 18 i 40 anys se'ls considerés doncs, nois en edat militar i que no fossin tancats a presons civils, sinó que anessin a un lloc vigilat pels militars, en aquest cas a camps de concentració. Aquells primers anys 40 encara funcionaven, com és conegut, doncs, alguns dels camps de concentració que havien que s'havien instal·lat durant la Guerra Civil i que encara sobrevivien. Estem parlant del doncs, el camp de concentració de Cervera, el camp de concentració de Reus, un camp de concentració que hi havia a Irún, a una antiga filadura de teixit, i el més conegut, que era el camp de concentració de Miranda d'Ebro a la província de Burgos. En conseqüència, el paper de la Model en aquest període va ser d'una mica de recepció, de trànsit d'aquests presoners, sobretot els detinguts al Pirineu de Girona, cap a Miranda d'Ebro, que finalment a partir de l'any 41, després de que entre el 39 i el 40 fos el camp d'Irún l'escollit per portar-hi els detinguts, a partir del 41 va quedar definitivament Miranda d'Ebro, doncs els detinguts en edat militar entre 18 i 40 anys al Pirineu gironí doncs venien a la presó Model com a lloc, diguem, d'aturada durant uns dies o unes setmanes abans del seu trasllat a Miranda d'Ebro. No passava el mateix amb els presoners detinguts a la província de Lleida. Acostumaven a anar a la capital i des de Lleida doncs, ja iniciaven el camí cap a Saragossa, Logroño i Miranda d'Ebro. Però en el cas de Girona, tots van passar per la presó Model. Se'ls portava en ferrocarril des de Figueres, des de Portbou i arribaven a l'estació de França i de l'estació de França doncs, cap aquí, cap a la presó. El camp de Miranda, que dèiem abans, doncs, va ser el camp més longeu, el que va durar més dels creats durant la Guerra Civil, des de l'any 37 fins a l'any 47, 10 anys. Va acollir primer republicans, després brigadistes internacionals, aliats, aquests refugiats que van arribar entre el 39 i el 44 i a partir de la tardor del 44 tots aquests alemanys que buscaven el refugi de Franco. El trajecte que es feia entre Barcelona i Miranda d'Ebro doncs, també era diferent. Hi havia dos rutes. La primera ruta anava a través de Tarragona i Casp, dues rutes seguint doncs, la via del ferrocarril, per tant hi havia una aturada al camp de concentració de Reus i una segona ruta a través de l'interior, la línia de tren que passava doncs, per l'interior de Catalunya des de l'estació del nord fins a Cervera, parava, i l'aturada doncs, a Cervera. S'aprofitava, doncs, Cervera i Reus estaven al vell mig d'aquesta ruta ferroviària entre Barcelona i Saragossa. Un recorregut que podria dir durar fins a 4 dies. Fet aquesta presentació global ràpida del procediment, em centraria doncs, a parlar de la presó Model i el paper que va tenir en aquests anys com a lloc d'empresonament d'aquestes persones que havien arribat a territori espanyol. Va dir també que no només la presó Model doncs, va rebre aquests refugiats, hi van haver doncs, altres establiments penitenciaris on van ser portats alguns d'ells. Entre ells el castell de Montjuïc. El castell de Montjuïc hi van anar doncs, alguns militars de graduació detinguts al Pirineu de Girona, també de camí de Miranda d'Ebro. Inicialment, després, atès a les protestes de les representacions diplomàtiques aliades, doncs, els militars de graduació van deixar de ser enviats a Miranda d'Ebro i es va habilitar un petit camp de refugiats, diguem, a la província de Saragossa, a l'Ama d'Aragón. Altres refugiats van anar a la presó habilitada del Palau de les Missions, també de Montjuïc, al convent de Sant Elies i fins i tot a l'edifici El Cànem, al Poble Nou. Això bàsicament entre l'any 39 i l'any 40. A partir del 41, tots, gairebé tots, van venir a la presó Model.
Sant Elies el Cànem van ser clausurats el 42 i les missions el 44, però van deixar de rebre refugiats de la Segona Guerra Mundial el 41. Qui eren aquests estrangers, aquests refugiats, que van arribar a la Model el 39 i el 45? Doncs bàsicament, com he dit abans, jueus. Jueus potser va ser el grup més nombrós, jueus de moltes nacionalitats, polonesos, alemanys, austríacs, holandesos, belgues, a part dels jueus, doncs, polonesos, no jueus, britànics, belgues, holandesos, algun francès. A partir d'ara el que faré és posar-vos una mica alguns testimonis d'aquestes persones, algunes de les quals doncs, van deixar doncs, explicat el relat de la seva estada a la presó Model, ja sigui amb memòries escrites, en llibres o amb testimonis, amb entrevistes que han anat donant a historiadors o a periodistes. Aquesta diapositiva doncs, he portat doncs, quatre d'aquests llocs d'internament dels refugiats que arribaven a l'estat espanyol, a la part superior a l'esquerra, la petita presó de Sort, que abans comentava el Jordi Guixé, tal com estava als anys 40, ara, doncs, ara s'ha convertit en un petit museu, molt petit, però per explicar aquest fenomen, també des de l'any 2007, a la dreta la presó, el que va ser la presó provincial de Girona, un antic convent a Salt, a la part inferior doncs, el que poc que quedava del camp de concentració de Cervera, un antic edifici conegut com el Ciment. A Cervera va haver dues ubicacions del camp de concentració, aquest edifici del Ciment, i després a la mateixa universitat, que també es va utilitzar com a camp de presoners, i a la dreta doncs, el camp de concentració de Miranda d'Ebro, a la província de Burgos, aquest camp que deia abans que va estar 10 anys actiu. Com deia, doncs, els jueus representen el grup més nombrós dels que va passar per la Model. El grup més nombrós, però és el grup on tenim menys testimonis de l'experiència d'aquestes persones a la Model. I com veureu, hi ha més testimonis de belgues que de jueus. Com a mínim és el que he trobat jo. Aquest seria un exemple dels jueus que van estar aquí, el Werner Varas, nascut a Polònia l'any 19 i mort als Estats Units l'any 2008, que va ser traslladat aquí a la Model des de la presó de Figueres, com deia abans, com a pas previ al seu internament a Miranda d'Ebro. Va publicar unes memòries, primer en alemany, i unes memòries que després es van traduir al castellà amb el títol de Fugitivo, a les quals l'escriptora Rosa Sala va fer un prefaci molt, molt interessant, i Varas escriu sobre el seu pas a la Model. Diu: no recuerdo demasiados detalles, había unos 10.000 presos y poco espacio. Hacía calor y estábamos cansados física y anímicamente. Solo pasamos una noche allí. En aquest cas, doncs, la seva estada va ser puntual. Un altre jueu que va passar per la Model, Salomon Berger, també polonès, era pelleter, tenia una pelleteria a Brussel·les, havia marxat de Polònia i s'havia establert a Brussel·les, va ser detingut a Puigcerdà l'octubre del 42 amb la seva dona i el seu fill. La dona va ser portada al balneari Caldes de Malavella, el Vichy Catalán, amb el seu fill, i ell doncs, va acabar a la Model de camí cap a Miranda. És un altre exemple. Un altre jugador internat l'any 44, un altre polonès, Jacob Borenstein, era sastre, detingut a Molló, amb 1.100 francs al damunt. El portar moneda estrangera era el motiu que, a part de ser acusat de pas clandestí de fronteres, se'ls acusava de contraban monetari. Tot això endarreria molt la sortida i feia que l'empresonament a la Model fos més llarg. Per què? Perquè hi havia només podia decidir la llibertat o la sanció que se'ls havia d'imposar per contraban monetari un jutge especial que estava a Madrid, que era el que instruïa totes les causes per aquest tipus de contraban. I això feia que s'allargués moltíssim l'estada a la presó d'aquests refugiats jueus. Altres jueus fins i tot van estar detinguts aquí a Barcelona, no al Pirineu, sinó a Barcelona. Gent que havia aconseguit arribar sense cap problema a Barcelona, un cop aquí doncs, la policia doncs, que vigilava tots els hotels, tots els hostals, doncs, els detenia. En aquell moment doncs,
tot estava molt controlat, les estacions de ferrocarril, l'estació de França, l'estació del Nord, etc., doncs tenia una dotació permanent de policia. Fins i tot els trens que venien de Girona o de Manresa o de Lleida a Barcelona, doncs també tenien a cada comboi una dotació policial que demanava la documentació d'una manera contínua. Un d'aquests detinguts és aquest senyor Jacob Neumann, nascut a Polònia també el 1884 i que després de marxar d'Espanya doncs va emigrar als Estats Units i finalment doncs, a Israel, on va morir l'any 82. El Jacob havia arribat a Espanya també a l'octubre del 42 pel Principat d'Andorra, des d'Andorra. Havia fugit d'una redada, d'una ràtzia important al sud de França l'agost d'aquell any. La seva dona havia sigut detinguda en aquella redada. Va acabar malauradament a Auschwitz, va morir, i el Jacob va aconseguir arribar a Andorra, i Andorra, amb l'ajut d'un guia, arribar fins a la ciutat condal. Aquí va ser detingut per la policia secreta espanyola a l'habitació del mateix hotel on s'allotjava. El van portar directament a la Model, aquí va passar unes setmanes, també a disposició del jutge de delictes monetaris, i posteriorment, un cop aquest va sentenciar, portat a Miranda d'Ebro. Va ser un altre dels exemples de jueus que va passar per la Model. Cal dir també que a part dels jueus van venir a Model empresonats, detinguts, algunes de les persones que els havien ajudat a fugir. En aquella època, doncs, moltes de les persones que havien aconseguit creuar els Pirineus ho van fer gràcies, mercès a l'ajut dels guies, de les xarxes d'evasió que s'havien creat en aquell moment, ja sigui pels serveis d'informació aliats, ja sigui per les pròpies organitzacions jueves, i comptaven doncs, amb la col·laboració d'espanyols, de catalans, refugiats al sud de França, que coneixien molt bé els camins i que eren els encarregats de portar-los en aquest tram final des de la frontera fins a Barcelona. Dos d'aquestes persones que formaven part de la xarxa, una de les xarxes principals d'evasió, que dirigia l'anarquista aragonès Francisco Ponzan, creada a Toulouse, establerta a Toulouse, doncs van passar per la presó després de ser detinguts un cop venen a Barcelona i havien deixat a les persones a les quals acompanyaven. A l'esquerra, el Joan Català Balanyà, de Pallarès, de Llavorsí, nascut l'any 1913, que era un dels guies principals del Ponzan, va ser detingut a Barcelona l'any 42 després de que portés a un grup d'aviadors al consulat britànic i s'hagués citat a un bar d'aquí del centre històric amb Eliseu Melis, que era un altre anarquista que després va resultar un confident de la policia. Doncs en aquella trobada doncs va aparèixer una parella de policia que el va detenir, el van personar a la Model, de la qual uns dies després va aconseguir escapar-se. Doncs el català, un expert en fugues, havia escapat abans de la presó de Càdiz i es va escapar posteriorment de la presó de Lleida, doncs és un d'aquests elements que va acabar la presó Model i que va aconseguir escapar-se. I a la dreta el Floreal Barberà, un altre anarquista, en cas nascut a Barcelona l'any 21, que entre altres fets destacables doncs té el rècord, parlant col·loquialment, d'haver passat o ajudat a passar el grup més nombrós d'estrangers, de refugiats de la Segona Guerra Mundial que jo conec. 62 persones va acompanyar almenys l'any 44 pel Pirineu de Lleida fins a la Vall d'Aran, que va ser una odissea de molta envergadura. Dues persones van morir en aquesta expedició. Doncs quan el Floreal Barberà arriba a Barcelona després de deixar els expedicionaris, doncs es vol tornar a França i és detingut a Puigcerdà, l'empresor era a Girona, el torturen i l'envien a la Model, on purga durant un any de presó fins que és alliberat. Un altre guia que no he portat la fotografia, el Valerià Pinto de Cubells, a la Noguera, nascut el 1895, que treballava pel consulat britànic, l'agent 402 del consulat britànic a Barcelona, i que havia fet arribar al consulat doncs desenes d'aviadors aliats
Els passava per la collada de Toses, per Castellà de Nuc, per la Pobla de Lillet. Quan va caure la seva xarxa, quan va detenir un d'aquests pilots britànics, doncs també va caure el Valerià Pinto, que fou sotmès a un consell de guerra i mentre el qual va estar empresonat. Tret dels jueus, com deia abans, doncs hi ha un gran ventall de testimoni de persones no jueves que van passar per la presó model. Un britànic, el Michael Franken, detingut el juliol del 42 a Figueres, i va estar també dues setmanes abans d'anar a Miranda, a través de Saragossa, Pamplona, Irún i Vitoria. Polonesos. Un cas curiós, un noble belga que era oficial de l'exèrcit belga, l'Etienne Terlinden, era un fill d'un vescomte, un personatge, el seu pare molt conservador, acèrrim anticomunista i molt proper al franquisme o simpatitzant del franquisme. Doncs el fill va ser detingut, era militar, era tinent, va ser detingut junt a altres tres companys i el van portar aquí a la model. Coneixedor doncs, de la proximitat que el seu pare doncs, tenia amb el règim franquista, doncs, no se li va ocórrer res més que escriure una carta al ministre de Governació de l'època, el que tenia doncs, les competències sobre les presons, el Ramon Serrano Suller, cunyat de Franco. Apel·lant doncs, aquesta coneixença, doncs, li escriu una carta demanant la seva llibertat. I a la carta, doncs, entre altres coses, diu que he escrit la carta sobre els meus genolls dins d'una cel·la de la presó de Barcelona. Malgrat aquest prec, el Terlinden doncs, va ser traslladat inexorablement al camp de Miranda d'Ebro. Un altre belga, l'Enric Lombard, que va arribar a Barcelona, emmanillat des de Figueres i custodiat per dos guàrdies civils el juny del 42. L'estació de França l'esperava el cònsol belga, que no va poder fer res més que lliurar-li un paquet de cigarretes i el van conduir a la model. I la descripció que fa el Henry Lombard al seu diari personal, que fa uns anys em va enviar, és prou eloqüent. Parla de la model. Hi havia la meva cel·la era infecta. No ens van donar absolutament res per dormir. El primer sopar, una sopa fastigosa. El prenem dins dels vells pots de conserva. Tinc fred, tinc gana, trobo a faltar poder fumar, misèria. El dia següent ens rapen completament el cap. Això és el que escrivia sobre el seu pas per la presó model. Diu, a la presó model hi ha un grup de 50 belgues. Alguns hi són des de fa un mes, altres des de fa dos mesos i fins i tot més temps. Un altre belga, i ja vaig acabant, el René Crins, nascut el 21, doncs explica el seu pas per Barcelona i la seva arribada a la model. Diu que va fer el camí a peu des de l'estació de França, emmanillat a través dels carrers de la ciutat. La presó model era impressionant, diu. Consistia en una torre central d'on sortien diverses galeries, on es trobaven les cel·les. Al costat nostre es trobaven les cel·les dels condemnats a mort espanyols, presoners republicans, que havien combatut el règim de Franco. I sovint per la nit escoltàvem el pas dels carcellers que venien a buscar-los per afusellar-los. L'endemà les portes d'aquestes cel·les estaven obertes. Un altre militar belga, el sotsinent Simonet, recordava: vam ser empresonats unes quantes setmanes a la presó model de Barcelona. Aquesta presó era sens dubte model pels seus promotors, que van preveure un sol ocupant per cada cel·la, però durant aquella època n'hi havia 15 per cel·la. Bé, podria continuar amb altres exemples de polonesos, de francesos, d'algun altre belga que expliqui la seva estada, la seva experiència a la model. Ja per acabar, i tornant als jueus, per acabar amb dos exemples més, l'empresonament de jueus aquí a la model no va ser exclusiu dels que havien creuat els Pirineus buscant refugi a l'Espanya franquista. Fins i tot alguns jueus de Barcelona, nascuts a Barcelona, van ser empresonats aquí a la presó un cop acabada la Guerra Civil. En alguns casos no es coneix molt bé per què. Tot i que era evident, doncs, com deia, doncs, l'antisemitisme del govern franquista i aquesta persecució doncs, responia amb aquesta premissa. Els dirigents doncs, franquistes eren, sobretot els falangistes més ortodoxos, molt partidaris de col·laborar amb Alemanya, admiraven a Hitler,
i justificant fins i tot la liquidació del judaïsme, doncs, aquests anys en què va fer fortuna aquesta frase, aquesta expressió de la conspiració judeo-maçònica comunista. Com veurem, alguns dels detinguts, la seva condició de jueus també afegien la seva condició de maçons. El propi Franco ja havia fet declaracions, doncs, públiques contra el judaïsme, vinculant el judaïsme amb el Comintern soviètic, etcètera, etcètera. El propi Serrano Sunya, no?, que deia el judaïsme és l'enemic de la nova Espanya, etcètera, etcètera. Bé, doncs, dos exemples. El senyor a la dreta, José Palomo Sagués, un dels jueus barcelonins que va ser empresonats aquí a la Model. Nascut a Turquia, s'havia establert aquí a Barcelona als anys 20, treballava com a venedor ambulant i després va muntar una petita fàbrica de corbates. El seu negoci el van col·lectivitzar durant la Guerra Civil i el dia 20 de desembre de l'any 40, 1940, va ser detingut per la policia al seu domicili del carrer Marquès del Campo Sagrado. El van internar a la Model sota una acusació inconcreta de ser una persona perillosa, elemento peligroso. El van enviar a Miranda d'Ebro, després a un altre camp de concentració en Clares de la Oca, i el van alliberar, obligant-lo a marxar d'Espanya amb la seva esposa i el seu fill, que són els que surten en aquesta foto, i se'n van anar cap al llavors Palestina, llavors mandat britànic de Palestina. I fins i tot va passar per l'equip, per la Model, el que havia estat als anys 20 i 30 el president de la comunitat israelita de Barcelona. Això ho ha desvetllat l'historiador Manu Valentín, Edmundo Grunebaum, que, com deia, havia estat president de la comunitat israelita, un senyor que havia arribat a Espanya l'any 11, que s'havia nacionalitzat espanyol l'any 30 i que el fet de ser jueu, doncs, afegia la seva qualitat de maçó. I amb aquestes dues doncs, premisses, doncs, va ser detingut, va ser jutjat, va estar una temporada llarga a la Model i va ser condemnat a 12 anys i un dia de reclusió. Bé, aquest és el que volia explicar avui, aquest protagonisme de la presó Model, doncs, en aquests anys, convulsos anys de la Segona Guerra Mundial, diguem, cohabitant, doncs, amb tot el problemàtica dels presoners republicans. Ho he intentat fer de manera esquemàtica i aportant alguns testimonis als quals he tingut accés per donar a conèixer aquest protagonisme de la presó Model com a lloc destacat de la fugida i l'empresonament d'aquests refugiats de la Segona Guerra Mundial. I res més, un prec, doncs, que quan s'expliqui la història, sé que l'EUROM està, doncs, treballant per això, que quan s'expliqui la història de la presó Model al llarg d'aquests 113 anys de vida, doncs, que es tingui present aquest episodi, pot ser puntual, d'aquests 6 anys i que se'ls pugui explicar. Moltes gràcies. Gràcies, Josep. També ho esperem nosaltres i esperem que col·laboris amb nosaltres perquè ho expliquem. Com explicar-ho? On explicar-ho? Ja ho sabem. Qui ho explicarà també? Falta el com explicar-ho, no? I quan ho podrem explicar? Fa una miqueta fresqueta, però obrim un torn de paraules, sisplau, si teniu alguna pregunta per la Sharon o pel Josep. Digue'm. Thanks everybody for... Moltíssimes gràcies a tothom, a tots dos, per les vostres presentacions. Moltíssimes gràcies, Sharon, també. Em fa una miqueta vergonya dir que com a italiana no coneixia l'existència del Museu de Ferrara. Em sembla que he estat allà 3 cops, però no he tingut l'oportunitat de visitar-ho. En tinc moltes ganes. La meva pregunta és, perquè no sé si ho he entès bé, en un moment determinat has dit que el Ministeri de Cultura és el vostre patrocinador, oi? És a dir, que suposo que, en certa manera, el Ministeri de Cultura, com a gran institució, amb majúscules, està establint algunes fronteres pel que fa al content, al contingut que haureu de mostrar. No sé si és així o no. I si és així, estaves parlant de la implicació activa de la comunitat i de la ciutadania com a part de la creació de la memòria del vostre museu. Per tant, la meva pregunta és quines eines feu servir, és a dir, quins instruments teniu
per abordar la participació dels ciutadans per poder crear part del contingut d'aquest museu. Si és que ho saps. Gràcies. Estic contenta de saber que hi ha italians que encara no han visitat el museu. És divertit perquè vam organitzar un museu amb la UCLA i amb la Universitat de Londres i hi havia italians que hi van participar que no coneixien de l'existència del museu, però que van venir a visitar el museu gràcies al seminari. O sigui que estic molt contenta de continuar amb aquesta promoció. I, de fet, tenim un una relació molt bona amb el Ministeri de Cultura. No hi ha cap problema, de fet. La idea és, o el que resulta interessant d'aquesta relació, és que el museu té una junta directiva, és a dir, que es tracta d'una fundació. I un dels membres de la junta és un representant del Ministeri de Cultura, un altre és un representant de la regió Emília Romana, que és on està Ferrara, un altre de la ciutat i un altre del grup de comunitats jueves italianes. Però ningú ens diu què és el que hem de dir ni el que hem de fer. Evidentment que hi ha una miqueta de temps, de tant en tant volen que parlem una miqueta més sobre un o un altre aspecte, però no influeixen en la narrativa del museu. I això és molt important. És molt important perquè no tothom té aquest luxe. El que el ministeri té, i nosaltres com a italians tenim una manera una miqueta especial de dirigir tot el que està relacionat amb la cultura, perquè hi ha moltes lleis i això és el que configura el nostre museu, perquè tenim una manera de funcionar molt estricta. Si una cosa es considera que el Ministeri de Cultura o el govern considera que és un objecte de patrimoni cultural, no pots fer el que vulguis amb això. És a dir, que aquest és el motiu pel qual tenim dos edificis ja existents, perquè eren els que es considerava que era un patrimoni cultural per part del Ministeri. Espero haver respost a la teva pregunta. Sí, som lliures. Nosaltres decidim el que podem fer i el que volem fer. Tenim molta llibertat perquè no tothom pot decidir el que vol dir. Sí que estem vinculats amb una missió, és a dir, que cal que treballem no només amb aspectes relacionats amb el passat, sinó del futur o del present. Se suposa, doncs, que hem de tenir un paper molt actiu pel que fa a la societat italiana i no és fàcil. De vegades, nosaltres intentem treballar amb les comunitats i estem començant a treballar, com ja he dit, amb les comunitats discapacitades, visuals i auditives, és a dir, que acollim a comunitats amb discapacitat visual i auditiva, contemplen tot el que fem i és molt interessant el seu feedback perquè el que ens diuen potser no és el primer que un diu a les persones, per exemple, que no senten, es relacionen molt més amb el text, tenen una manera d'interpretar el text molt diferent a com ho fem nosaltres. Però hi ha una altra cosa que intentem fer des del principi, perquè som joves i encara tenim energia, i és que hem inaugurat un mural al públic. És a dir, que si ens volen fer alguna pregunta, les poden escriure al mural i nosaltres responem. I era molt important per nosaltres perquè sovint aquesta era la percepció i, de fet, les preguntes han reforçat aquesta percepció. La gent pensava en els jueus com a cosa del passat, és a dir, com vivien els jueus, com es casaven els jueus. Encara hi ha jueus a Itàlia avui en dia i nosaltres estem aquí per parlar d'ells, per demostrar, bé, no per demostrar,
sinó per explicar la història d'una minoria que encara lluita a Itàlia, que encara forma part de la comunitat italiana social i cultural. Em sembla que aquesta ha estat una de les experiències més desafiants, perquè no dèiem al públic el que havia de dir, no teníem cap control, potser fèiem preguntes una miqueta més incòmodes, però no, tothom va respectar l'espai museístic. Sí, algú sí que va fer alguns jeroglífics interessants, sí, és veritat, a la paret, aquest mural, però va ser l'excepció. I no va haver-hi cap escrit antisemita. Van venir moltes escoles, tothom es va comportar molt bé i era molt important perquè el jardí, de fet, prové de la pregunta que tenim al mural. La pregunta en italià, no sé si ho sabré traduir a l'anglès correctament, però era com... Merda, per què els jueus no mengen porc? I nosaltres sabem que hi havia aquesta noia petita que ho va escriure, i Ferrara és com Barcelona. El porc és una part molt important de la dieta i de la cultura. És molt, molt important. I va ser molt interessant perquè aquesta nena va expressar que per ella era molt difícil entendre, que era una manera que els estava traient alguna cosa, no? I per això van desenvolupar aquest jardí de les preguntes. Com menjaven els jueus? Què menjaven? Què feien? Què fabricaven? Què podien fer i què no? Era la nostra manera de relacionar els jueus amb les nostres comunitats. I no és fàcil. Sempre dic que a l'oficina del museu som 7 persones i estem començant a créixer i esperem poder contractar a nous companys. Seria meravellós pel museu i per nosaltres també. I encara tenim molt per fer i molt per créixer. Però aquest és un dels exemples. Quan vinguis a Ferrara, vine a veure'ns. Estaré molt contenta d'acollir-te i donar-te la benvinguda. Bueno, si no hi ha cap més qüestió, deixarem aquí, no? Moltes gràcies, Sharon, moltes gràcies, Josep Calvet, i us convidem a seguir les activitats de l'EUROM online i sense online, també, presencials. Moltes gràcies per haver vingut aquest vespre aquí al Model.